Què suposa el bon pastor per vostè? Hombre, pues a nosotros pues es una cosa que la han tingut toda la vida así, y entonces pues lo tenemos como una reliquia. I vostè creu que és un monument important pel poble? Pues jo crec que sí. A més, jo tots els anys el repasse de per si fora, arregle una micoteta a la fatxada i tot, perquè estigui sempre bé. Jo considero una cosa molt important, l'únic és que crec que tenia que fer un poquet més de cas. Per exemple, aquesta porta està, jo no sé els anys que està, que me caic, que no me caic, a trossos estan arreglant-la i sin embargo no n'hi ha ningú que es preocupi un poquet de vindre a arreglar-la de veres. L'anem a canviar. Sí. Vale? Jo això no ho sabia.